era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. La d'aquest diumenge 23 d'octubre serà una de les darreres oportunitats de veure en directe a Falsterbo, el grup liderat pel doctor Estivill, que s'acomiada dels escenaris després de 54 anys d'història. Es tracta d'un grup de música folk format per Polar Metge del Son Eduard d'Estivill, acompanyat de Montse Domènech i Jordi Marquilles, que, entre d'altres temes, realitzen versions catalanes de clàssics com Country Roads. Però si per algun tema és conegut aquest conjunt, és per Paf el Drac Màgic, que forma part de la infància i l'imaginari col·lectiu de quatre generacions de catalans. Paf era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Aquest popular tema és el fil conductor del projecte musical amb el que tanca més de mig segle de música. Paf el Drac Màgic s'ha reeditat en CD i vinil i la podreu sentir en directe el proper diumenge 23 d'octubre a les 7 de la tarda al Teatre Auditori de Sant Cugat. I sortia...